Gràcies per atendre la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, doctor Adriano Camps. Vostè és enginyer de telecomunicacions i líder de la missió FSS.cat, guanyadora d'un important premi de l'ESA, de l'Agència Espacial Europea, que el 3 de setembre va llançar 2 nanosatèl·lits del Nanosat Lab de la UPC. Ens pot explicar, sisplau, què és un nanosatèl·lit? Doncs un nanosatèl·lit és un satèl·lit que fa entre 1 i 10 quilograms de pes. És un format, per entendre'ns, com els dos que estan volant, més o menys de la mida d'una capsa de sabates. Aquests són a escala 1 a 2, i en concret els que estan volant fan 10 centímetres de cantó per 20 i per 30 centímetres de cantó. I estan volant un darrere l'altre en formació. I quin és el principal objectiu de la missió? L'objectiu és fonamentalment les regions polars, tot i que també té un objectiu secundari que és la mesura de la humitat del terreny. En les regions polars volem detectar on hi ha masses de gel i on no n'hi ha, perquè, com sabem, el gel s'està fonent més ràpidament en els darrers anys del que acostumava a fer, i també amb un dels instruments intentar mesurar el gruix del gel fins a un gruix d'aproximadament mig metre. I sobre terra, com deia, a la part d'humitat del terreny, hibridant les dades del primer dels satèl·lits amb la càmera que té el segon dels satèl·lits. I quina és la importància que té d'haver pogut llançar aquests 2 nanosatèl·lits tant per Catalunya com pel conjunt del planeta, del món? A veure, de petits satèl·lits ja fa més d'una dècada, uns 15-16 anys que se n'estan llançant, però aquí a Europa de fet és la primera missió de l'Agència Europea de l'Espai en temes d'observació de la Terra i a més serà la primera que contribuirà al programa Copernicus de la Unió Europea amb petits satèl·lits, perquè fins ara eren satèl·lits molt més grans, constel·lacions de satèl·lits de centenars de milions d'euros i també centenars de quilos de pes. I és la primera vegada que en petits satèl·lits un és capaç d'aportar dades d'observació de la Terra en aquest sistema. Moltes gràcies, doctor Adriano Camps. Gràcies a vostè.